tothom. Us porto un joc que va sortir fa uns mesos que es diu Cosmodread. L'altre dia vaig fer un review amb un altre roguelike que es diu In Death Unchained. Doncs Cosmodread és també un roguelike, però aquest és molt diferent. És de ciència-ficció inspirat en les pel·lícules de ciència-ficció a l'estil Alien, estacions abandonades preses per els alienígenes, i és bàsicament un joc de supervivència en què ens plantem en una nau abandonada que està destrossada i hem de posar en marxa unes quantes coses per bàsicament tornar a la Terra. El joc comença en una càpsula de salvament i el primer que has de fer quan comences el joc és bàsicament l'ordre per embarcar aquesta nau. Welcome in Death Unchained. Et trobes en un escenari diferent i no saps ben bé on has d'anar. Llavors, això dona molta rejugabilitat en aquest joc. A diferència de l'In Death Unchained, aquí el joc no es va fent més difícil a mida que hi va jugant. Aquí, de fet, és més aviat al contrari. Les primeres partides són una mica més difícils que les partides després, que és una mica arriscat, jo crec, per part dels desenvolupadors, perquè pot crear una mica de frustració al principi. Però, bàsicament, el que fa que el joc sigui més difícil al principi és perquè en aquest joc pots recollir materials i fer-los servir en una màquina per fabricar-te armes, per fabricar munició, per fabricar altres objectes que pots necessitar. Llavors, per poder fabricar objectes, necessites anar trobant les instruccions per crear-los. I aquestes instruccions, quan les has trobat, es conserven d'una partida a l'altra i les pots reutilitzar. Llavors, si has jugat molt, quan arribes, doncs ja trobes moltes instruccions que pots fer servir. Llavors, aquí el joc té un sistema d'inventori en què pots guardar-te objectes que et faran servei després, i en aquest joc has d'anar trobant aquestes càpsules d'oxigen per sobreviure. En la mà, aquí al braç, tens un indicador del nivell d'oxigen i un indicador del nivell de salut. La salut és bastant difícil de recuperar en aquest joc. Has de trobar unes xeringues que estan desperdigades per la nau, o si tens instruccions te les pots fabricar tu mateix, però necessites els ingredients i no és tan fàcil de fer-ho. Cada cop que comences la partida comences en aquesta mateixa habitació, que sempre és igual però té objectes diferents. Llavors sempre et donen una arma i de vegades et donen una arma diferent, és a dir, comences amb armes diferents, depèn de la partida. No sé que ho configuris perquè sigui sempre la mateixa. Tot i així, a mesura que vas jugant, pots agafar les instruccions per crear altres armes i llavors doncs, no estàs limitat per això. Si tens les peces pots fabricar-te altres armes que t'agradin més. L'inventori està bastant limitat. Aquí veieu, tinc capacitat per portar 10 objectes i segueix així, a no ser que pugui crear-me una motxileta addicional que et permet portar més coses. L'arma es pot guardar aquí, a la cama. Aquesta és una ballesta i cada vegada que dispares l'has de carregar, però també hi ha pistoles, hi ha escopetes, hi ha fins i tot una espècie de railgun i hi ha un tàser que es pot recarregar manualment, que no necessita munició. Llavors, a la nau hi ha enemics. Hi ha enemics que són realment molt difícils d'esquivar. Aquest que heu vist aquí és una espècie de dron i malauradament només es pot eliminar si tens explosius. Ara mateix no tinc res, o sigui, pràcticament tinc assegurat que aquesta partida no durarà gens perquè la que em giri em rebentarà viu. En aquest joc l'ambientació està molt ben aconseguida. Detected unknown biological compounds outside of the containment facility. Class B emergency has been automatically I després, reported to the dispatch perquè center. és una nau que està mig destrossada, també es van sentir molts sorolls de coses que es belluguen, coses que es trenquen.
i no saps mai si això es correspon a un enemic que tens a l'altra habitació o és alguna cosa que està passant molt lluny d'on estàs tu. Vale. L'altra cosa és, cada habitació té una bateria, un mòdul de bateria, com el que veieu aquí, que activa les llums. Llavors, les llums són importants per dos motius. El més obvi és que si la llum està apagada no saps què hi ha, però i llavors no veus els perills, ni els enemics, ni si hi ha algun tipus de... hi ha algun foc o alguna cosa que et pugui fer mal, això no ho veus. Però l'altra cosa també és que la nau té una infecció alienígena i llavors quan hi ha llum, la llum mata una espècie de bactèries, una espècie de fongs estranys que hi ha a les parets. Si una habitació està a les fosques i té aquests fongs, és més probable que hi apareguin diguéssim, alienígenes quan te n'hi tornis a anar. Veieu, aquesta és una habitació que està infectada. Doncs una habitació com aquesta és més perillosa que les altres. El que podem fer per desinfectar l'habitació és portar-hi una llum. Per fer-ho necessitem una bateria. En el joc has d'anar molt en compte. Has d'anar molt en compte. Els enemics són molt difícils de matar en alguns casos. Pots tenir escassetat de munició, o pot ser com aquest, el dron aquest, que simplement necessites un explosiu i ara pots aplicar. Aleshores, moltes vegades has d'anar-te amagant. Veieu, aquesta pitada m'indica que se m'està acabant l'oxigen. Llavors, ara tampoc no cal que em doni pressa, encara tinc una mica de marge, però si arribés a zero directament em moriria. Llavors, he d'agafar una de les càpsules aquestes de respirar i donar-li una respirada aquí. Ho has fet, es recupera i et pots llançar això. El que us anava a dir és que hem de desinfectar aquesta habitació. Per fer-ho, si puc anar cap allà, malauradament no té aquesta espècie de dron està referint amb voltes. Si puc anar cap allà, faria una bateria i la posaria a la llum d'aquesta habitació per encendre. Aquest és un dels pitjors enemics que pots trobar, perquè realment es fa bastant complicat d'eliminar. Hi ha altres que són perillosos perquè es mouen molt ràpid. Attention, oxygen concentrations below minimum levels. It is recommended you make use of emergency oxygen canisters. Aquest joc tampoc no pots córrer, és que això tampoc no t'ajuda. Veieu, les habitacions que estan infectades se senten aquests sorolls escarosos al fons i es fa difícil de dir si és que hi ha un enemic o és que és per culpa de la infecció aquesta a les parets. Doncs aquí podria agafar aquesta bateria i fer-la servir per encendre la llum a l'altra habitació i desinfectar-la. Les bateries tenen un número d'usos limitats. Per exemple, aquesta en té 3, així que cada vegada que la posi a algun lloc engego, a poc a poc va desapareixent aquesta espècie de fong estrany de les parets. I adeu-siau. Si ha desaparegut del tot, no cal que li torni. Si volgués podria apagar la llum i no tornaria a aparèixer la infecció. La primera missió que hem de fer és arribar a la sala de control de la nau. La sala de control, la nau té una espècie de... L'estructura de la nau sempre té una forma com radial, amb una... amb la sala central on hi van a parar els passadissos principals. Aquest dron no m'ha vist.
si teniu si entrar-se en el mapa. Hi ha alguns objectes que fan soroll que es poden fer servir per distreure els enemics. A part dels enemics també hi ha alguns perills de l'entorn, com per exemple aquesta mena de descàrregues elèctriques, a vegades hi ha gas que surt a pressió de la paret, d'alguna tuberia que està esquerdada, de vegades surten flames. El joc bàsicament consisteix en anar voltant per la nau, resolent, no són ben puzzles, però més aviat trobant les coses que fan falta per activar una sèrie de mecanismes que posaran en marxa la nau. Ara mateix el primer que he de fer sempre quan jugues és accedir a la sala principal, i per fer-ho hi havia una porta que estava bloquejada amb una targeta blava que acabo de trobar, llavors ja la tinc, ja puc tornar allà a accedir per accedir a la sala. Això val la pena que us ho ensenyi perquè cada partida comença... Detected unknown biological compounds outside of containment facilities. Class B emergency has been automatically reported to the dispatch center. I es va creant el mapa conforme vas passejant per la nau. Però aquest mapa, ja veieu, no té massa detall. I a més no pots navegar pel mapa. Sento soroll com que l'he aquí. Ups. No me l'encontro, no aquest. El vídeo veig que s'allargarà moltíssim simplement per culpa del dron. El joc és molt immersiu i la veritat és que fa bastanta caguera la primera vegada que hi jugues i no saps quina mena d'enemics. L'autor d'aquest joc és el mateix autor d'un joc molt famós que es diu Red Horse, que va començar com una petita producció totalment indie, crec, per un concurs de videojocs o una cosa de l'estil, i es va fer molt famós. Tot i ser molt simple, és un dels jocs d'horror més venuts de Quest. L'estil del joc és molt diferent, perquè aquí en el Cosmodret, com us he dit, teniu armes. I bueno, és un joc com d'horror especial, però com a mínim et pots defensar. I conforme vas agafant el que et diuen blueprints, que són instruccions per fabricar coses, doncs es fa més fàcil. Veieu? Jo he jugat moltes vegades i, per exemple, si tinc els ingredients, puc fabricar-me xeringues per curar, un objecte que serveix per fer-te invisible temporalment, jo què sé, munició per unes quantes armes, i també, per exemple, una motxilla per portar més coses. Això fa que sigui una mica més senzill. O sigui que aquest joc crec que fa més por i és més això a les primeres vegades que hi jugues. Quan hi he jugat unes quantes vegades es converteix una mica en un tràmit, però es fa més fàcil de seguir el joc. Vale. Llavors, si veieu aquí la missió, això són les coses que hem de fer bàsicament per acabar el joc. He de trobar el lloc on hi ha navegació, he de posar les coordenades de navegació, he de trobar on és el motor de la nau, activar el motor de la nau i després trobar el pont de comandament i llavors activar el salt que fa tornar a la Terra. És així de simple. Com veieu aquí en el mapa, aquesta habitació és el nexe de tot i té 4 portes. Acabem de venir per aquesta d'aquí i llavors n'hi ha 2 que no tenen clau i n'hi ha 2 més que estan tancades sota clau, una vermella i una groga. Doncs podem començar bàsicament, però molt bé. Quan jugues al joc, de vegades et toca recordar on és que has trobat alguna cosa, perquè, per exemple, et pots trobar que en algun lloc et trobes una habitació que està tancada sota clau
però no tens la clau, i la clau la pots trobar en qualsevol altre punt del joc. Llavors, això afegeix estrès al joc, perquè de vegades, si no recordes exactament on has vist que hi havia la porta que estava tancada amb clau, igual has de donar moltes voltes fins que hi tornis. I sí que pots anar eliminant enemics i això et dona una certa tranquil·litat, però tot i així els enemics poden tornar a reaparèixer. Warning. Deployment of automatic defense systems has been authorized. Be sure to always remain inside the area allowed by your security credentials. Aquests són uns que corren molt ràpid. Els enemics també els has de matar en algun lloc que hi hagi llum, perquè si no... Veieu? Ara estic molt bé. De ben poc. Veieu? Quan un enemic mor en un lloc que hi ha llum, es desintegra d'aquesta. Cada enemic té una musiqueta diferent i són totes músiques que estan així com inspirades en thrillers i pel·lícules de por. Ups! Aquests són dels més pesats. Veieu? Una pinta no gaire amigable. Això de tot és que està ben ara veieu, estic en una habitació que no té llum, així que sense llum, perquè si no d'aquí es podria ressuscitar d'aquí una estona. Aquest, com tots els roguelikes, i sobretot els que són en què les coses estan generades aleatòriament, les partides poden ser molt diferents d'una partida a l'altra. Llavors, si m'he trobat algunes partides que, per exemple, hi havia molt poques armes o partides en què hi havia molt poc oxigen, i això fa que siguin especialment complicades. Si tot va bé, una partida més o menys pot durar, crec que cosa d'una horeta. Amb una horeta pots arribar a passar el joc. Però moltes vegades s'acaben molt més aviat perquè si tens mala sort i no trobes com recuperar vida i et trobes en una combinació d'enemics que no toca, doncs pots tenir seriosos problemes. Tots els objectes que pots recollir, tots tenen alguna explicació que et diuen què són, et diu quins materials t'aporten si els haguessis de fer servir per al fabricador. Per exemple, aquest dona líquid, sembla que és líquid, plàstics, perdó, i circuits integrats. Aquest, per exemple, et dona materials orgànics. Aquest, per exemple, és això és una cèl·lula de combustible que està acabada, però dona material inflamable i material radiactiu. Això és un dipòsit de combustible. Llavors aquest, per exemple, el pots fer servir com a material, també el pots fer servir per destruir alguns enemics. No he provat mai de disparar-lo amb això, però ho he provat. Com la ballesta també es pot. Hi ha alguns perills, diguéssim, de l'ambient, com per exemple aquestes descàrregues elèctriques, que els pots neutralitzar. Per exemple, aquest d'aquí, si apago la llum d'aquesta habitació, doncs s'acaben les descàrregues. Llavors has d'anar en compte. Attention, an emergency has been reported. Please follow the instructions of the security personnel and proceed to your designated safe area. Ets una descàrrega elèctrica d'aquestes o alguna cosa que no t'esperaves. Aquesta, per exemple, això, si l'escapes aquests, no es poden neutralitzar cap més. Així que és qüestió d'esperar i començar. Em dóna la impressió que com més us expliqui d'aquest joc,
menys gràcia tindrà, perquè realment jo crec que part de la gràcia d'aquest joc és anar descobrint com espavilar-te i descobrir-ho pel teu compte. Hi ha molts tipus d'enemics, hi ha moltes coses inesperades, i crec que el que sigui inesperat és el que fa por d'aquest joc i és la part interessant. Així que, en fi, és un joc que té molta rejugabilitat, per cert. Al principi no et queda més remei que seguir provant. Com dic, una partida per arribar fins al final és més o menys una hora, però moltes vegades, sobretot al principi, igual no dures més de 15 o 20 minuts. I així és com és. Com que és difícil recuperar vida, com que la munició va escassa, és un joc bastant tens. O sigui que no és la mena de joc que un triaria per passar l'estona un dia de manera relaxada. És un joc que és bastant tens. I sobretot quan veus que la partida va bé, és quan fa més angúnia, perquè a vegades veus que has anat complint tots els objectius, et queda molt poc per arribar al final, i llavors cada vegada que veus un enemic i veus que tens poca vida que et queda molt poca vida, doncs et posen els pèls de punta, perquè bàsicament és molt, molt, molt fàcil que se'n vagi tot en orris i hagis de tornar a començar. En fi, això és tot. Espero que us hagi agradat i fins una altra.